Hola a totes i a tots, em diuen Aina Montferrer Palmer i vos parlaré sobre llibres. Ona, partícula, Heisenberg, Schrödinger, variables ocultes, David Bohm. Vacuum quàntic, el no res no és res. Efectes, no... Els llibres són la millor gimnàstica per al nostre cervell. Veritat que fem gimnàstica a l'escola o quan estem a casa amb vídeos de YouTube per tal de moure'ns i d'exercitar el nostre cos? Doncs el mateix passa quan llegim. Quan llegim, per exemple, un còmic, m'encanten les imatges, però també m'agrada les històries que té la literatura, un còmic és literatura. Estem exercitant el nostre cervell com un múscul, com les cames, com els braços, i estem carregant el nostre cervell amb idees i amb creativitat per a moltes altres activitats, per a dibuixar, per a escriure, per a cantar, per a imaginar-nos històries. S'exercita molt més el nostre cervell quan llegim que no quan veiem la tele. Després també tinc un altre còmic molt més gros. A mi m'encanten els còmics de tota mena. Pense que és una lectura molt completa i el còmic que més m'agrada és Persèpolis. Ara vos parlaré dels drets dels lectors. Els lectors tenim drets. Sabeu que teniu drets com a lectors, com a xiquets lectors? El primer dret és el dret a no llegir. Si no teniu ganes, no fa falta que llegiu. El segon dret és el dret a saltar-se pàgines. És a dir, que si un llibre vos està pareixent avorrit o no vos avellís llegir-lo tot, podeu agafar i picar una miqueta d'ací d'allà i passar a un altre llibre. També teniu el dret a no acabar-vos un llibre si realment no vos està emocionant. Hi ha també el dret a rellegir, si igual com quan veiem una pel·lícula podem tornar-la a veure si ens ha agradat tantes vegades com vulguem, els llibres igual, podem llegir-los tantes vegades com vulguem. També hi ha el dret de llegir qualsevol cosa, no cal que sempre llegiu el mateix tipus de conte. També podeu llegir-vos un poema, un trosset d'una història real, podeu llegir-vos un còmic, podeu llegir les instruccions de la rentadora, podeu llegir el que vulgueu. Després, també teniu el dret a emocionar-vos molt i que se vos posi la pell de gallina amb un llibre, mirant els dibuixos o per la història que conta o pels personatges. És un dret que teniu, el dret d'emocionar-vos amb la lectura d'una manera molt intensa. I aquest dret es diu el dret al bovarisme. Per què? Perquè hi havia un personatge d'un llibre que era Madame Bovary, que era una dona que tenia una vida molt dura però que quan llegia llibres s'emocionava i disfrutava moltíssim. Aleshores és el dret al bovarisme, a escapar-vos d'una situació que no vos agrada mitjançant la lectura. Després també hi ha un escriptor valencià que es diu Manuel Baixauli, que diu que la lectura, en el sentit aquest del bovarisme, és com un paraigua que ens protegeix de les inclemències de la vida. És com si ploguera molt i un llibre ens fa de paraigua per tal de no veure les coses negatives de la vida i centrar-nos en històries que ens permeten viatjar, estar a gust, riure, somiar. Després també el sèptim dret és el dret a llegir a qualsevol lloc. Al llit, amb els peus cap amunt, cap avall, mentre esteu al bany fent les vostres necessitats, a la taula de la cuina, llegir tombats en terra, on vos done la gana. Això és un dret que teniu. També teniu el dret simplement de fullejar, com quan anem a la biblioteca, quines ganes d'anar a la biblioteca, no? I buscar a les prestatgeries i fullejar els llibres que vulguem sense cap obligació de llegir-nos un llibre concret o unes pàgines concretes. Tindre total llibertat per a llegir i fullejar el llibre que vulguem. També està el dret a llegir en veu alta. Llegir en veu alta és molt bo perquè ens ajuda a pronunciar millor, ens pot ajudar a llevar-nos la vergonya, fins i tot memoritzar un poema, un text curtet i recitar-lo a una altra persona. De fet, el teatre és d'alguna manera
una lectura en veu alta, no? O una memorització d'un text literari en veu alta. I també teniu el dret a callar, també teniu el dret a no parlar. Igual com està el dret de no llegir, podeu llegir una història i no contar-li-la a ningú, o si un dia teniu una trucada per telèfon amb molta gent i no vos avellís parlar o no vos avellís eixir en la trucada, teniu el dret de callar, de no dir res, de no aparèixer, d'amagar-vos en un raconet de la casa, preferiblement amb un llibre, i callar, simplement llegir i no parlar, és un dret que teniu. Una altra cosa que no podem fer mentre estem així confinadets, tancadets a casa, és anar a les biblioteques. A mi m'encanta anar a les biblioteques. Vos agrada anar a la biblioteca, vosaltres? A la biblioteca del vostre poble? És molt divertit. Una cosa que m'agrada molt d'anar a les biblioteques és buscar els llibres a les prestatgeries. M'encanta agafar i mirar la signatura topogràfica que té el llibre, és a dir, com si diguem el DNI del llibre, i anar a buscar-lo a la prestatgeria en la qual es troba. M'agrada també anar a la biblioteca sense saber quin llibre vull llegir i anar buscant per les prestatgeries els llibres que més m'agraden, perquè tenen la portada més bonica, pel color del llibre, perquè té dibuixos bonics dins el llibre o perquè m'agrada la història que conta. Jo pense que no és precís, no és necessari comprar llibres, perquè la majoria de llibres que tenim a casa només els llegim una vegada. Aleshores, per què hem d'acumular llibres a casa? Com per exemple jo tinc així. Estos són tots els llibres que jo tinc a casa, perquè no m'agrada acumular llibres a casa. A mi em sembla que és millor agafar els llibres que volem de la biblioteca. I també em sembla molt bé regalar els llibres que ja ens hem llegit. Si ens comprem un llibre i ens el llegim i ens ha agradat, li el podem regalar a una altra persona o bescanviar-lo, intercanviar-lo per un altre llibre que aquesta persona tinga i que ja no li interessa llegir-se. Segur que ho heu vist en alguna biblioteca o pel carrer, que hi ha llocs en què es deixen llibres i s'agafen llibres. Tu deixes el llibre que tu vols i agafes un altre llibre. I així van intercanviant-se els llibres que les persones ja no s'han llegit. Perquè realment, segur que ho heu pensat, que fer un llibre produeix molta contaminació, perquè hem de talar arbres, hem de fabricar paper, hem de transportar aquest paper, hem de processar-lo amb temperatures altes i maquinària, hem d'imprimir-lo. Aleshores, no és necessari tindre un llibre en paper. És molt bonic, eh? A mi m'encanta olorar els llibres, tocar-los, tenen un tacte molt suau però a la vegada rugós, quan són nous fan molt bona oloreta, però clar, no sempre podem tindre els llibres en paper. També està bé tindre llibres que estiguen en format electrònic. Què més volia dir-vos? Que m'encanten les biblioteques, que només s'acabi aquest confinament me n'aniré a una biblioteca i m'asseuré en una taula silenciosa, sense cridar, sense parlar fort, i així estaré la mar de gust i la mar de tranquil·leta a la biblioteca. Per tant, espero que a vosaltres també vos agraden molt les biblioteques, i si podeu tindre una col·lecció de llibres a casa, molt bé, però si no podeu tindre-la, no passa res, a la biblioteca estan els llibres per a tots. Hola. El meu llibre preferit és Mortadelo y Filemón, perquè fan coses divertides i me pisé la risa quan me llegis. I després m'agrada molt volar. Hola, me dic Mireia. El meu llibre favorit és el de Jerónimo Stinton, La piràmide de formatge. Va a una investigació de la piràmide de formatge. Lo que més m'agrada és jugar en la imaginació. Hola, me dic Paula. I m'agrada molt el llibre del Teresa, la princesa. A mi lo que més m'agrada fer és pintar. Adéu! Hola, soc Guillem i el
meu conte preferites, les cabletes i el joc. Això que el meu conte preferit són les quatre estacions. A mi m'agrada el cuento del mer perquè té molts colors i m'agrada pintar i m'agrada el color marró. Hola, sóc Teresa i m'agrada llegir els llibres de les princeses, també se tiren pets. I m'agrada jugar a que faig una fèria en casa. Mua! Soc Xavi, tinc 7 anys. El llibre que més m'agrada llegir és el de Jerónimo Stilton i El regreso al reino de la fantasía. I el que més m'agrada fer és Papilofex i tocar el violí. Ara hem vist, acabem de veure, que a Pau li agrada molt Mortadelo i Filemón i el que més li agrada és veure la televisió. El llibre preferit de Teresa és Les princeses també es tiren pets. I el que més li agrada és muntar-se una fira a casa per jugar. Després, a Paula li agrada molt el llibre de Teresa la princesa i el que més li agrada és dibuixar, com també dibuixar és el que més li agrada a Anna. I el seu color preferit és el marró. Quin color més bonic, Anna, el marró és un color preciós, a mi també m'agrada molt. Després, a Guillem ens ha dit que el seu llibre preferit és el de les set cabretes i el llop, que és un conte molt divertit que també a mi m'agrada molt que me'l conten, el conte de les set cabretes i el llop, quan comencem a dir que ve el llop, que ve el llop, i ensenyem la poteta, i ve el llop, i tomba una casa de palla, després la de fusta, però la de pedra no la tomba. Emma ha dit que el seu llibre preferit són les quatre estacions. Xavi ha dit que el seu llibre preferit és un llibre de Jerónimo Stilton, que és també el llibre preferit de Mireia. El de Mireia concretament és Jerónimo Stilton i la piràmide de formatge. I a Mireia li encanta fer una cosa que podem fer sempre que vulguem, quan estem a casa, quan estem al cotxe, si algun dia anem passejant pel carrer, que és jugar amb la imaginació. La imaginació la tenim així dins i sempre la podem utilitzar i això és molt divertit. Hem vist una cosa molt curiosa, no? Que és que a cadascú li agraden llibres diferents i sobretot una altra cosa, que a cadascú li agrada una activitat diferent. La música, com a Xavi, o la papiroflexia, que també ho ha dit, agrada dibuixar, com a Anna. També li agrada molt a Paula pintar. I veure la tele està molt bé, també. Si tens una estoneta per a veure la tele, una estoneta per a llegir, una estoneta per a fer exercici, una estoneta per ballar, hi ha temps per a tot. Que cadascú té una intel·ligència diferent, unes ganes, una creativitat que li va per un costat o per un altre. Per tant, és normal que no a tots ens avellisca sempre llegir. Llegir està molt bé, com hem dit, llegir és la millor gimnàstica per a les nostres neurones. I m'encanta que cadascú siga d'una manera diferent. Com que cadascú tenim uns gustos diferents, també hi ha llibres diferents per a cada persona que li puguin agradar més. Còmics, perquè es pareixen molt al cine i als dibuixos i també són literatura i també és de pintar i de dibuixar. Ara vos ensenyaré alguns còmics que tinc així. Són llibres de majors. Per exemple, Mortadelo i Filemón també m'encanta. El meu còmic preferit, com ja he dit, és Persèpoli. I ara tinc així uns còmics. Per exemple, tinc este còmic que és sobre la vida d'un filòsof de l'antiga Grècia, que li deien Sòcrates, que era el que deia que no sabia res, només sé que no sé res. Havia llegit molt, havia estudiat molt i s'havia adonat que realment no sabia res, que el món és tan gran, l'univers és tan profund, que mai aprenem realment a conèixer totes les coses. Com més estudiem, com més intentem conèixer, més ens adonem que l'univers és tan infinit que no podrem mai arribar a conèixer els secrets de l'univers. Però és molt divertida l'aventura d'intentar entendre, conèixer i saber coses. Quan algú vos diu, ui, jo m'ho sé tot, jo sóc molt llest, molt intel·ligent i ho sé tot. I aquesta persona realment no és de les més intel·ligents i de les més sabudes. Les persones més sabudes reconeixen que els queda molt, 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 molt per aprendre. Com més estudies, més t'adones, més conscient eres que està tot per aprendre.
Després, m'agrada molt este llibre perquè és un llibre d'aprendre a dibuixar. Me'l va regalar una persona molt important per a mi l'any passat, el dia del llibre. Tens així com es dibuixa un dit, com es dibuixa una persona, com es dibuixa un... Mira, així teniu per a veure com es dibuixen animals, com es dibuixa una muntanya, un paisatge, perquè jo ara estic aprenent a dibuixar. És una cosa que m'agrada molt i que no sé fer, però la disfruto moltíssim. Aleshores estic pintant, dibuixant i m'encanta aprendre i fer-ho encara que no sàpia fer-ho bé. Després també m'agrada molt un còmic que és este, que és de majors, però bé, teniu còmics per a totes les edats, que és d'història, és un còmic que conta una història d'una guerra. Jo vaig néixer al segle XX, sóc una miqueta vella i té uns dibuixos molt ben fets i conta una història com si estigués veient una pel·lícula però en dibuixos de còmic. Una altra cosa que m'agrada molt és llegir poesia. La poesia la coneixeu realment. Poesia és, per exemple, les lletres de les cançons són poesia, algunes endevinalles són poesia, alguna manera de contar els contes és poesia quan rima, quan és així com en una cançoneta. La poesia la trobeu per tot arreu. Mireu, us ensenyaré alguns dels meus llibres de poesia. Este és d'un poeta català. Després també tinc un llibre de poemes d'un poeta del segle passat, del segle XX, que li diuen Carles Riba, que és un poeta molt important. Tinc un poemari que segur que vos agradaria, que és un poemari, un llibre de poemes de haikus. Sabeu què és un haiku? És una forma de poema típica del Japó i que Joana Raspall és una escriptora en la nostra llengua que és la que més haikus ha elaborat. Ocell, refila, per donar més certesa als meus desvaris. O per exemple quan diu: les fonts buscàvem que ens prometien nèctar. Eren eixutes. I normalment parlen de la natura també. Són tres versos només, tres línies molt curtetes de dues o tres paraules que parlen sobre elements de la nostra natura, del nostre voltant. També se m'ha oblidat dir-vos abans que dins dels còmics que m'agraden molt també m'agrada aquest còmic que parla sobre Federico García Lorca, que com sabeu Federico García Lorca és un poeta espanyol, andalús, molt important. I després, parlant de poesia, com estàvem parlant, m'agradaria també parlar-vos d'un llibre. La majoria d'històries que conta la literatura provenen d'este llibre, que és L'Odissea d'Homer. L'Odissea és un llibre que es va escriure fa més de 3.000 anys per un escriptor que es deia Homer, com Homer Simpson, el del Simpson. Homer és el nom. I recull una sèrie de tradicions, d'històries tradicionals de la Grècia antiga, del país de Grècia. Sabeu on està Grècia, no? Nosaltres estem a la península Ibèrica. Ens n'anem una mica cap a l'Orient, cap a l'est i trobem Itàlia. Seguim anant i trobem Grècia i després Turquia. I l'Odissea conta una història, un viatge d'un rei que se n'ha d'anar a fer un viatge per la mar i torna després de molts anys fora i conta tota l'aventura del viatge. Quantes històries coneixeu que parlen de viatges? L'Odissea està escrita en vers. És tota una història escrita en versos, com un poema llarguíssim, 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 que com que en aquesta època de fa 3.000 anys, i sense anar-nos-en tan lluny també, la gent no sabia llegir, era un poema escrit en vers per tal de ser contat davant de gent, una persona el recitava, se l'aprenia de memòria o el llegia i el recitava a tota la gent que no sabia llegir. Abans només sabien llegir les persones molt, molt, molt riques o les persones molt, molt, molt distingides. No importa el tipus de llibre que vos agradi, tots estan bé. Sempre hem de gaudir, hem de disfrutar, hem de passar-nos-ho bé
amb la lectura. Mai ha de ser una obligació. Ona, partícula, Heisenberg, Schrödinger, variables ocultes, David Bohm. Vacuum quàntic, en lo res no és res. Efectes no locals. I ara, Freya, que és la meva gossa, i jo volem parlar-vos, volem explicar-vos que els valencians hem sigut pioners a l'hora d'escriure llibres i d'imprimir llibres. I per tal d'explicar-vos-ho, vos contaré tres històries. En primer lloc, vos contaré la història del llibre Tirant-lo blanc dins del Quixot, el Quijote. Coneixeu el Quijote, el llibre de Cervantes? El Quixot i Sancho Panza. En el Quixot, la neboda del Quixot obliga al seu tio a cremar llibres perquè no tenen espai a casa i no tenen diners per a poder viure amb tants llibres. El Quixot a triar entre tots els llibres que té quins llibres vol conservar, però només uns poquets llibres. I sabeu quin és un dels llibres, però el principal, que el Quixot tria perquè no es creme? Doncs és el Tirant-lo blanc. El Tirant-lo blanc, aquesta novel·la cavalleresca que parla d'un cavaller conqueridor que s'enamora d'una princesa que es diu Carmesina i que Carmesina té una criada que es diu Plaer de ma vida i passen una sèrie d'històries. Sabeu per què el Quixot no crema el Tirant-lo blanc? Perquè diu que és l'únic llibre de cavalleria que coneix, l'únic llibre que parla de cavallers, de guerres, i que parla d'una cosa tan fonamental com és que els cavallers mengen, s'enamoren, s'enfaden, respiren, conversen, i no només parla de les gestes i les batalles i les heroïcitats, sinó que fa un cavaller més humà, tal com és el Quixot, i no un personatge mític, heroic i sense personalitat. Després, també volia contar-vos una altra història. Els llibres comencen a imprimir-se a finals del segle XV, cap al 1460-70, i no sé si ho sabíeu, però els valencians són pioners mundials de la impremta, d'imprimir llibres. Abans hi havia llibres, però els escrivien sobretot els monjos als monestirs, els escrivien a mà. En el segle XV, penseu que estem al segle XXI, és a dir, fa més de 500 anys, que els llibres s'imprimeixen com en una fotocopiadora, no? Però és una premsa, una planxa que té unes lletres i que va com encunyant, com si foren segells gegants, encunyant llibres. Doncs la impremta s'inventa al segle XV i el primer llibre que es conserva actualment i que es va imprimir a la península Ibèrica és un llibre en valencià, i de fet és un llibre de poesia, és una antologia, un recull de poemes. I quin llibre és aquest? Doncs és un llibre que es diu Trobes en l'or de la nostra dona Santa Maria. I què és? És un llibre que es va imprimir a València l'any 1474 i que recull els poemes que uns poetes molt importants valencians de l'època escriuen en valencià per a lloar, per a cantar les virtuts de Santa Maria. Es diu Bernat Fenollar, de Jaume Roig o de fins i tot Roís de Corella, que són els grans escriptors valencians del segle d'or de la literatura en valencià. També d'aquesta època és el Tirant-lo blanc. Fou escrit entre 1460 i 1464. I també volia dir-vos una altra cosa que demostra que els valencians, que teníem una literatura molt potent al segle XV i que som dels primers que varen utilitzar la impremta a la península Ibèrica, en aquest sentit volia parlar-vos de la Bíblia valenciana. La traducció de la Bíblia del llatí al valencià, que va fer, segurament, segons es conserva, Bonifaci Ferrer, que era el germà de Sant Vicent Ferrer i que va també contribuir a aquesta traducció, Berenguer Vives. I és la Bíblia que es va imprimir al món després de la Bíblia en llatí, que va ser en llatí vulgar, que va ser impresa per Gutenberg l'any 1448. Després d'aquesta, la Bíblia es va traduir
L'any 1471 a l'Itàlia, l'any 1476 a l'Alemany i ja l'any 1477 al valencià. És a dir, que la Bíblia va estar traduïda al valencià abans que a l'espanyol, que a l'anglès, que en aquella època pareix mentida, però no deixaven traduir la Bíblia, perquè traduir la Bíblia implicava poder afegir coses que no agradaven a l'Església. No conservem actualment cap dels exemplars d'aquesta traducció de la Bíblia al valencià tan precoç feta per Bonifaci Ferrer, perquè la Inquisició va fer cremar totes les Bíblies traduïdes al valencià al segle XV. Quan dic que els valencians varen ser uns avançats de la literatura i dels llibres de tot el món al segle XV, estic parlant sobretot dels homes, perquè malauradament ja sabeu que les dones hem estat discriminades en els àmbits intel·lectuals des de temps immemorials. Però sí que és veritat que va haver algunes dones valencianes que varen escriure ja en aquest segle d'or valencià, i la més coneguda d'elles és Isabel de Villena, que era una valenciana que va escriure Una vida de Jesucrist i que gràcies a poder viure com a monja va poder tindre una vida més o menys en llibertat i en contacte amb els llibres més enllà d'estar supeditada als homes. I per acabar aquest vídeo sobre llibres, volia parlar-vos d'una altra activitat, que no és llegir. En aquest cas, vos proposo una manualitat per a dies de pluja. Podeu fer servir gots reciclats, gots del panís o d'axa o blat de moro, pots de la tonyina, pots de cigrons, i el que heu de fer és decorar amb retoladors de pintar en ceràmica i en vidre, decorar els vostres gots amb arcs de Sant Martí o arcs iris. Es pot dir de les dues maneres, arc de Sant Martí o arc iris. I podeu posar missatges motivadors, com ara jo em quedo a casa, jo aprenc a casa, jo pinte a casa. La qüestió és estar a gust a casa. I amb aquest vídeo he volgut fer-vos un homenatge a tots els xiquets i xiquetes, perquè amb les vostres forces i sentit comú regueu les esperances i la motivació dels adults, perquè vosaltres heu entès molt millor que els adults aquesta situació, sou molt més generosos i teniu molt més en valor les vides de la gent gran. Moltes gràcies per donar-nos aquesta lliçó, per haver-vos portat tan bé, per continuar portant-vos tan bé, per entendre que no es pot eixir de casa i per donar-nos una gran lliçó de vida a tots els adults. Moltes gràcies a totes les xiquetes i a tots els xiquets. Jo em quedo a casa fins que toque quedar-se a casa. Una fortíssima abraçada per a tots.